campanya de bellesa. És a dir, és un gos que compleix perfectament l'estàndard de la raça. L'estàndard de la raça és un reglament, un llibret que diu com han de ser els gossos, com han de tenir, en aquest cas, de natura català, doncs un doble esperó, la inserció de la cua, les orelles, la dentadura. L'eslàlom, que és aquest obstacle de les pals, el meu criteri és possiblement l'obstacle de més fer un aplaudiment, com a cinta de l'X,